El programa d'exposicions temporals de l'ENDO Museu de Valencià de Tecnologia comença en aquest any amb l'exposició Tresors amb Història, una exposició que és homònima del programa de televisió valenciana Punt, amb 100 objectes que són representatius de la nostra cultura més recent. Continuem amb el Corpus, la Festa Mare, on fem un repàs d'aquesta celebració que va arribar a ser la més important del calendari festiu valencià. Seguim amb Mudances. Mudances és un interessant projecte on arrepleguem vivències i sobretot també objectes de les persones que venen al nostre territori buscant un futur millor. Per últim, l'exposició sobre el Levante Unión Deportiva ens acosta als orígens d'aquest club de futbol tan arrelat a la ciutat de València.